Maria és una xiqueta normal i corrent, com qualsevol xiqueta a la seva edat. Se'n va a l'institut del seu poble tots els dies. I després, quan torna, està un ratet amb el mòbil. Però tampoc s'oblida dels deures, que els fa sempre. Un dia, quan arriba a l'institut, no troba ningú i s'estranya. Com és possible? De sobte, apareix per darrere seua una xiqueta que s'assembla a ella com si fora la seua bessona, però que no coneix de res. Ella l'agafa i la porta al bany, on li conta una història que fa que la vida de Maria canvie per complet.